Un any més, els esportistes de Cardedeu es van trobar al pavelló per posar fi a aquest curs d'aula esportiva. Ja s'acosta l'estiu i amb ell també el final de curs. El primer de tot en acabar-se ha sigut l'aula esportiva, totes aquelles activitats que els nens i nenes de Cardedeu fan després de les classes. Aquest dissabte s'ha fet la clausura d'aquest curs 2008-2009 i s'han repartit els premis i diplomes als cardedeuencs més esportistes. L'aula esportiva és una proposta que ja fa anys que aconsegueix un gran èxit d'inscripcions i aquest any no ha sigut cap excepció. He quedat cinquena i m'ho vaig passar molt bé. I seguirem fent això fins a sisè, a veure si podem. Vale? Hola, sóc la Farnés i he quedat tercera. M'han donat una figura i un diploma. I bueno, seguirem fent-ho i esperem que sisè quedo primera. M'agrada molt perquè és un... puc participar en jocs que després puc jugar i m'ho passo molt bé. Així doncs, pel que ens han dit els més menuts, sembla que el proper curs l'aula esportiva tindrà un bon número d'esportistes en busca de diversió.